Quan he decidit aixecar-me per no donar voltes al llit, vaig trobar en Discord una invitació, de sobte. 3 passes de nitro per a 2 setmanes. Així que vaig llançar les invitacions a les seves destinacions. I una col·lega va respondre al moment. Parlant de les nostres situacions, em va explicar una cosa molt dura, el fet d'haver temptat seriosament caure a les urpes de l'abisme. No estava sola, així que la van trobar. La seva companya agitada es va despertar. Tenia un pressentiment funest i us podeu imaginar com la va trobar. No ha estat capaç d'explicar-ho a molts i crec que és important poder fer-ho. La salut mental és un gran tabú i es pot convertir en el pitjor infern. No sé si l'he ajudada, però parlar i escoltar és necessari. És tan important explicar aquests esdeveniments sense que et capin la boca per això? No estàs sol, no ets l'únic que ho pensa. Ja sé que és difícil trobar aquesta força, amb què batallar quan et despertes per afrontar el teu nou dia. Però descuida, hi ha qui et pot escoltar. D'aquells sentiments en podem parlar. En aquests moments només pots veure obnubilat una sortida expressiva, que no l'única, noi. De moment, crec que aquesta nit vaig ajudar, tan sols amb escoltar i conèixer. No és bo retreure aquesta ensopegada, millor ocupa't en posar-te a la seva pell. És important poder empatitzar, parlar amb afecte i sense criminalitzar.